Bon vespre a tots i totes i moltes gràcies per ser aquí. Avui, dijous Jarder, començam el Carnaval i enguany el celebrem, com ja sabeu, els seus 40 anys. Per tant, volem començar-lo amb molta força, molta festa i molta alegria. A partir d'avui podeu veure una exposició de fotos antigues d'anys passats del Carnaval de Lloseta. No són totes les que podrien ser, però sí una bona representació de totes elles. Podeu veure fotos des dels anys 80 fins fa un parell d'anys enrere, on hi veureu moltíssima gent que any rere any ha fet del nostre Carnaval un referent, essent a dia d'avui una de les rues més importants de Mallorca. M'agradaria aprofitar per donar les gràcies a tots aquells llosetins i llosetines que han fet que el Carnaval sigui el que és avui dia. Moltes d'elles ja no són en nosaltres, però han estat una part essencial i molt important d'aquesta festa. Moltes gràcies. Gràcies perquè ara d'ell han fet una tradició, una festa que les noves generacions, i no tan noves, segueixen amb molta il·lusió i que cada any se supera en quant a disfresses, comparses i carrosses, amb una participació que creix any rere any. Totes aquestes persones fa mesos que preparen les disfresses, dediquen hores, dies, també hi dediquen els seus solars, les seves cases. Moltes gràcies per vostre temps, per la vostra dedicació altruista i desinteressada. Gràcies per la vostra participació. Gràcies perquè sense la vostra feina el Carnaval de Lloseta no seria el mateix. Gràcies per voler passar a la història de Lloseta. També ens agradaria, des de l'Ajuntament, les agradaria donar les gràcies a totes les persones que en aquell moment varen impulsar el Carnaval de Lloseta, fent que avui en dia siga la rua referent que avui en dia és. També donar les gràcies al regidor de Cultura d'aquella època, en José María Escudero. Donar gràcies per la seva feina i per el seu equip impulsant aquest Carnaval. També recordar el nostre rector, que hi havia, don Andreu Llebrés i Feliu, que també va ser un gran impulsor d'aquest Carnaval. I, com no, el grup L'Auba i l'Associació dels Pares d'Alumnes d'Espuig. I seria de poc agraïts no donar les gràcies especialment a en Pau Reinés per la seva col·laboració, per tots aquests programes, per cedir-nos tots aquests programes i fotos que tenim exposats aquí de fora i per tota la informació que ens ha aportat. Gràcies, Pau. A més, també donar les gràcies a altres persones que han fet possible aquesta exposició, com en José María Escudero, Mariano Medida, Tomeu Ripoll o na Paca Rosa. I també a Apol·loni Ramon, per la seva implicació i ajuda desinteressada. Per acabar amb els agraïments, ens agradaria donar les gràcies a tots els grups que avui esteu representats aquí, amb el disfraç de la rua que vareu dur l'any passat. Gràcies per ser aquí. Gràcies per la vostra feina. Feis que Lloseta estigui orgullós del seu Carnaval. Moltes gràcies a tots i visca el Carnaval. Bé, ara, per anar tancant l'acte, cada un dels grups vol llegirà dues frases i tancam, d'acord? Començarà la Corolla. No podem imaginar un any sense Carnaval. Tot un any preparant i a partir de diumenge tornar a començar a preparar el pròxim any. A Lloseta no aturem mai. Gràcies a tots per participar a la nostra gran festa de Carnaval. Continuam amb els sandungueros. Lloseta és vida, Lloseta és alegria, és color, és paperí, és comparsa, és carrossa, és disfressa. És Carnaval! La tropa. Quant de dies, quantes hores. Quant de bon moment preparant carrossa, preparant comparsa, preparant disfressa, fent poble tots junts.
Estai junts, vinga, estai i estrull. Això, perquè veieu que hi ha germanor entre nosaltres, Cago en sa puta, que llevaves pensar que no mos duim bé. Lloseta és tradició, és la fira, el cocó, les festes patronals i la millor diversió, el nostre carnaval. Visca Estrull! Perquè Lloret... Espera, ja te contaré, Perquè a Lloreta tindrem defectes com a tots els pobles. Però una cosa hem de tenir clara. Mos agrada la festa i mos encanta el carnaval. Visca Estall! On és Antonio? La colla. Perquè tu, carnaval, mos fas oblidar les penes, els mals moments, perquè em fas riure, perquè em dones alegria, em fas disfrutar el manco un dia. Visca el carnaval! Enguany estem de festa, 40 anys de carnaval. Tots feim trull, el ritme dels sandungueros. Som una tropa, en la mateixa colla. Guidim al màxim. Cada colla està preparada, petits i grans i associacions. Tot ho donam. Vine, que no t'ho perdis, no tenim talls. La competició és neta. Tots som una pinya. Comença el carnaval!